Pues li vull demanar al senyor Moliner, en tant que vicepresident d'Aerocas des de la Diputació Provincial, que convoca un plenari urgent per tal d'explicar com ha sigut el procés d'adjudicació de la gestió de l'aeroport, quina perspectiva d'apertura i de defensa al sector turístic eh, tenim i, sobretot, que explique el per què l'empresa adjudicatària va i resulta que té un passat marcat per la immoralitat i la manca d'ètica en els negocis. Jo no sé si serem capaços de deslliurar-nos d'una història de l'aeroport marcada sempre Sempre, episodi rere episodi per el que són els no sé, una gestió nefasta, fosca, eh, irregular i malaïda que el Partit Popular està protagonitzant en esta terra, no? Que acabe ja este culebrón i que acabe de la millor manera possible.